esto demo. Sí, tengo cámara. La que tal puede entrar ahora, ¿no? La que tal ya está desde el teatro. Explica què està fent el robot. Ara apreto el botó que va cap endarrere i el robot es mou endarrere. Apreto el botó que va endavant, deixo d'apretar, no fa res. Giro a la dreta, Tiro endavant, Deixo d'apretar, no fa res. Tiro endarrere, Giro sobre si mateix. I ara si el vull parar, meto del mig i deixo el programa de l'objecte.